Al final hi ha una consciència de col·lectiu de que estem enfadats de tot el camí que hem anat vinguent. Ha arribat un moment que estem enfadats i llavors no pararem, perquè al final hem d'aprofitar aquesta onada per posar les coses potser allà on li pertocarien ser. Les ajudes que no van arribant, ens volen fer canviar les taulades de l'amianto, no sé què s'inventen, això de l'Agenda 2030, i no veiem sortida, El sector està molt envellit, després també per al tema de la sequera, portem uns 15 anys des de l'anterior i per molt que es digui no s'ha fet res, i llavors ara estem aquí amb una emergència en tots els sentits, sense aigua, amb els costos disparats, i ens queixem per diferents punts, perquè a diferents sectors tothom té el seu motiu important i de pes.